nosaltres cap als estudis de Ràdio Montblanc. Mira, allà tenim la nostra companya, la Gemma Bufies. Ella és de... És de... Ella és de la Conca de Barberà, de Solivella. Però les arrels, que diuen que no s'han de perdre mai, les té el Maresme, Mataró, amb els detalls. Gemma Bufies, exacte. Bona tarda. Jo sí que he estat ballant, eh? Jo estava ballant, el que passa que jo apago la càmera perquè no em veieu tota la colla de la carrer Major. Home, doncs jo vaig veure això ara. Ja ho farem. Ara, jo tampoc enviaré el vídeo al TikTok. En tot cas, us l'enviaré a vosaltres. Molt bé, així m'agrada. Escolta, t'han agradat el Sigaflaues que escollí d'avui en David Fernández? Sí. És un grup molt fresc. M'agrada, em cauen bé. Doncs vinga, va, que ens dona energia per encarrilar els propers minuts. Gemma, hi parlàvem d'escultura social i avui ens has preparat una entrevista que gira cap a un estil més surrealista. A veure, explica'ns això. Molt bé. Situa'ns o col·loca els punts damunt les is. No vas pas desencaminat, perquè avui parlem d'art, en concret d'il·lustració, amb l'artista Cristina Daura, qui el proper dia 27 serà al Caixa Fòrum Tarragona, dins del cicle Trobades amb. Benvinguda a Carrer Major, Cristina. Hola, què tal? Estic a l'ordinador un moment. Hola, què tal? Sé que estàs molt enfeinada perquè sí. es diu de tu que tens 30 anys i escaig, només podríem dir, que ja ets una de les il·lustradores més reconegudes en l'àmbit nacional. I quan diem nacional volem dir estat espanyol, estatal, no només a nivell de Catalunya. Com sí, bueno, no ho sé, trajectòria? Això, jo si m'he reconegut o no, és una mica raro dir-se un mateix, en plan, sí, bueno, zero más. Com ha sigut el què? Perdó. Sí, la teva trajectòria, no? O sigui, com arribes fins aquí, doncs això, amb 30 i tants anys, des que comences doncs, a estudiar a la Massana, després això ho repassem, eh? Però com arribes, no? Doncs, pues, com tothom, treballant i picant pedra, i en el meu cas, doncs, ficant-me, no sé, una mica suposo que valorant-me a mi mateixa de dir, bueno, pues que he provat moltes coses, no? O sigui, jo vinc de la Massana, com t'has dit, i vaig sortir en el 2011, crec que em vaig graduar, i llavors vaig estar com molts anys que no hi havia feina, perquè, com sabíeu, no sé, hi havia una crisi que ens ocupava tothom i no hi havia feina per enlloc. Llavors, vaig estar molts anys picant pedra, treballant en altres llocs i movent-me amb el món dels fanzins, i en una d'aquestes doncs, vaig tenir una feina, un encàrrec que d'un més valorat i em vaig agafar, el vaig gestionar perquè em donés, bueno, no sé, vaig intentar... Sí, jo crec que és un moment, és una resposta molt de dir-te de lloc concret, moment adequat, em vaig trobar en aquell punt i suposo que tot, amb tot el bagatge anterior doncs vaig tirar pel dret i vaig tenir sort de que em veiessin per algun espai que no era Instagram ni res, un altre tipus de xarxa social, i em van agafar com per, bueno, editorials i premsa en general internacional. O sigui, vaig tirar per allà. No sé si m'he explicat bé, però... Sí. Vas fer també, vas anar a Baltimore a estudiar, no sé si això era com un complement després d'estar a la Massana. O era una intenció de que d'allà sortís alguna cosa, com qualsevol estudiant pensant que fent un Erasmus o algun tipus de conveni d'estudis, en el meu cas em van donar l'opció d'anar als Estats Units i jo la vaig aprofitar-la, però bueno, és que crec que la meva generació, no, que som del 88, els que ens vam graduar, quan ens vam graduar no hi havia res, ja donava igual quin màster tinguessis, quin postgrau o quins Erasmus o on haguessis estudiat, que, bueno, era complementari, però ja, o sigui, era bastant depriment. El fet és que vaig estudiar allà, em anava guai, però no té res a veure, crec, amb el fet que jo ara treballi amb empresa, o sigui, amb premsa nord-americana, per exemple. Vale. Es diu que el teu estil té una personalitat molt marcada. Sí, l'audiència, que a més ara això, clar, això és radiofònic, sí. I poden anar a clicar i buscar-te, no? Però per algú que no s'imagini com és el teu estil, com el descriuries? Doncs, mira, avui m'han preguntat també i és una mica difícil. També és el que et dic, és difícil de descriure's a un mateix quan el que tu fas en el fons és una mica el que tu et dona la gana i amb el que et sents còmode i us dius, bueno, si m'haig de definir, com seria?
I una vegada algú em va definir i vaig prendre com... que vaig pensar, mira, si em servirà per respondre, em van dir, bueno, tu, el teu estil és bastant com naïf, no? Com infantil, més aviat, però que si te'l mires de prop, doncs veus que no té res d'infantil, que més aviat és com que estàs una mica tarada o que no hi ha ningú en el volant, diguéssim, i que té com punts així turbis i estranys. I al final és donar-li una mica la volta a les idees que et pots... Potser et poden venir al principi a veure la imatge i en veritat, doncs hi ha més capes, no? És una mica això. No sé si m'he explicat així, perquè sí, no? I a nivell de paleta de colors, perquè també és molt teva. O sigui, jo he estat revisant la teva obra i segur que la reconeixes. Jo? No, vull dir, que qualsevol que la miri, hi ha com una uniformitat en aquesta paleta de colors, en aquest estil, no? És molt tu. Sí, bueno, també és una altra cosa que em vaig... Jo normalment no il·lustrava amb colors i, de fet, vull dir, quan vaig començar a estudiar il·lustració i venia a dibuixar, que més aviat semblava un gravat, no? Era una altra història. I estava a la Massana, em van dir, hauries de fer servir colors. I era una cosa que em feia una mica de pànic al principi. I després, quan... Sobretot després del graduar-me, vaig fer molt de temes de serigrafia. Jo vaig treballar en tallers de serigrafia i la serigrafia normalment es fa servir pocs colors i vaig pensar, ostres, amb poc color podria fer cos, no sé, com intentar també explicar un altre tipus de missatge. Crec que amb pocs colors també emocionalment arribes d'una altra forma als ulls de la gent i llavors crees com que el missatge que tu volies ensenyar pren més pes, no? O pots fer-lo arribar d'altres maneres. No sé, és una mica la intenció. És un poc color intentar fer una composició interessant. Mm-hmm. A vegades el fet que algú digui, no?, des de la crítica externa que és naïf o que és infantil, pot semblar crítica pejorativa, però darrere, sí, com dic, segurament hi ha molt... No sé, però pot semblar una cosa, no?, però que darrere sí que hi ha com molta investigació i molta experimentació al final per arribar, doncs, potser aquesta simplicitat, ni que sigui cromàtica. Hmm. Sí, clar, vull dir, per mi, bueno, ja haig de puntualitzar que a mi que em diguin infantil no és pejoratiu, o sigui, no ho trobo com una crítica negativa o més aviat ho trobo com que hi ha un punt que, al contrari, m'agrada pensar que és infantil però que és pervers. Llavors com que em motiva una mica, penso, bueno, però si creuen que és com infantil, perquè llavors com que penso que d'alguna forma estic com manipulant algun nen que sé que s'apropa perquè penso que és per ell, és el seu públic i després es dona compte que no. No, hi ha bastanta feina, sí. Jo només intento documentar-me molt amb el que treballo, ja sigui de nivell personal com temes que m'obsessionen, o després, si, pues, jo què sé, m'arriben textos, normalment els textos me'ls llegeixo, me'ls faig molt meus i busco molta informació si en tinc el temps, perquè a vegades si són textos de premsa, normalment tens poc temps per treballar la imatge, però intento buscar bastant. Llavors jo crec que, a més com a il·lustradors també troba... bueno, crec que per ser bon il·lustrador has de tenir un bon imaginari i un bon imaginari també es troba amb que has de tenir una bona cultura visual, crec. O haver après molt mirant imatges, no? I situacions, ja sigui televisió, fotografia, arquitectura, o fins i tot llegint, no sé. Cristina, escolta, i què significa per tu aquesta perversitat, ja que has fet servir aquesta paraula? No ho sé, és que a mi una cosa perversa, al darrere hi ha un rerefons, no ho sé, una mica com a negre o amb maldat, jo vull pensar que no. No, home, no. Jo sempre crec que, o sigui, quan dic que això de pervers ho trobo més aviat com dir-te, no sé, a mi, clar, les il·lustracions al final, les meves almenys, intento que transmetin bastant de la meva personalitat. Llavors, no és que sigui una persona perversa, no m'agrada, no sóc una persona maligna ni tal, però trobo que sempre m'ha tirat molt més les històries túrbies, o sigui, com fosques, he acabat en llocs bastant estranys, amb gent... Com que trobo que les coses que queden en els marges de les històries, trobo que m'interessen més, no? Llavors, que quan veig que hi ha algú turbi que es pot ensenyar d'una forma amable,
pues, em crea més interès, no? Vull dir, al final, si solament busquem històries que ens expliquin les coses més normaletes i blanquetes, doncs que al final no té massa gràcia, no? Vull dir, al final, a mi m'agrada viure les històries des del punt de... Bueno, no, per, no dolent, no, no trist, no que s'hagin fet mal, sinó... Pues jo què sé, que com les històries així de, que són, semblen normals, però després et dones compte que la gent... Bueno, pues jo sempre dic que la gent que sembla més feliç, la veritat és que no està massa bé del cap. I això m'agrada molt, també. No sé, de sempre m'estic tirant aquí, és com si estigués una trucada. Així com per lligar una mica l'entrevista abans ja, doncs, de posar-hi el punt i final, com que hem començat sí. dient que era una entrevista surrealista... Sí, ja que... ho està sent. No sé si amb això que has explicat ara s'explica una mica per què aquesta influència d'aquest univers surrealista, doncs, a la teva obra, que al final el surrealisme té la seva època històrica, no? Però encara, sí. tu encara el fas viu. Bueno, és veritat que jo el surrealisme, quan el vaig conèixer era molt petita i, bueno, algú em va dir, en plan, crec que estava al Museu del Dalí, a Figueres, i mons pares m'hi van dur i em van dir, això és surrealisme, i em van dir, vale, i, o sigui, també vaig, no ho entenia massa i em van dir, bueno, però és que parla dels somnis. I em va semblar interessant, em va semblar com dir, ah, vale, és un espai com que li estan donant veu a una persona que, en veritat, tot el que està dibuixant, en part ho haurà somiat. I em va semblar molt interessant. És veritat que, en el fons, després jo no és que em somiï amb aquestes imatges, però se'm creen les imatges i intento plasmar-les, no? Arran d'una idea, arran d'una música, de cançons també, perquè treballo bastant amb músics, llavors, com que reinterpretar és el que m'agrada i portar un punt com estrany, doncs em sembla molt interessant. Després, clar, tu treballar amb músics et porta molt a que t'ensenyin el seu món a la seva manera. Otros que te'l bailen, o sigui, això sí que està amb taraus. O sigui, llavors, com que em sembla molt interessant i és això, donar-li vida a situacions estranyes, però que després també les podem veure com no tan estranyes, no? Les fem nostres. Quedem-nos amb això, que la Cristina Daura serà a Tarragona aquest dijous dia 27 al sí. Caixa Fòrum amb les trobades amb, precisament, sí, a les 7 de la tarda. Plegat girarà al voltant del surrealisme il·lustrat, proposta que ens anotem ja a l'agenda, i com que aquest espai precisament fa gala de ser del territori, es mira força el melic i, per tant, divulga tot el que té a veure amb el camp de Tarragona, que ningú en tingui cap dubte que farem els recordatoris pertinents el dijous abans de marxar i també a les xarxes socials de les 8 emissores que fan possible el programa. Cristina, gràcies per fer-nos confiança i per acceptar aquests minutets d'entrevista. Avui estarà... Vale, gràcies. Que vagi molt bé. Adéu. A reveure. I gràcies també a la Gemma Bufies. Escolta, jo he estat fent el xafarder ara a través de les xarxes socials i he quedat parat, eh? És brutal. Davant de l'obra. M'han cridat moltíssim l'atenció, sobretot la lluminositat d'aquests colors primaris amb què juga la Cristina. I ha sigut molt humil, eh? The New York Times, The New Yorker, El País, Penguin Books... Converses amb Cristina Daura, dijous a les 7 de la tarda al Caixa Fòrum Tarragona. A reveure, Gemma. Adéu.